un altre país on la religió sembla que cada volta es clava més en la política és Estats Units. Un país on església o esglésies i estat han estat necessàriament prou separats perquè la pluralitat religiosa ha sigut sempre una de les senyes d'identitat dels Estats Units d'Amèrica, on, diguem-ne, Déu sí que estava en el centre de les institucions, la idea de Déu, però no una religió concreta, una església concreta, però sí que sembla que determinades confessions, determinades esglésies, en este cas no la catòlica, protestants de signe molt conservador, fins i tot diria jo reaccionari, en concret en el Partit Republicà, es veuen representades per candidats que és cert que fins ara eren diguem-ne, els que donaven suport a personatges més o menys conservadors com és Bush, ara ja directament es presenten ells. Estem parlant de pastors Evangelistes. d'esglésies, no? Sobretot evangelistes, sí. Sí, també un mormó, que crec que bueno, té possibilitats, no?, d'accedir a la Casa Blanca. De tota manera, sempre mirem allò com un món diferent, no? Sí, és cert, cadascú és com d'un color diferent, no?, d'una religió diferent, però sembla que després, quan arriba l'hora realment de la votació, rebem vots de gent de confessions molt diverses i fins i tot ideologies molt oposades, no? Vull dir que Estats Units jo crec que és un altre món en tots els sentits, no?, tant per les coses bones com sobretot per les ruïnes, no? I vaja, este és un exemple també, no? Si la pluralitat religiosa que n'hi ha als Estats Units, que tots estan encasellats, vull dir, quan veus la fitxa dels candidats, lloc de naixement, data de naixement, religió, confessió. Sí, quan Kennedy va guanyar va ser el primer catòlic que era president dels Estats Units, I és no? Era una curiós perquè cosa... fan la classificació ja, perquè n'hi ha tantes. Així en canvi no, ara, però d'ací uns anys, o d'ací molts anys, vaja, a lo millor també està barreja religió sense arribar a aquest nivell, també serà, no? I a lo millor, pues, si s'està, bueno, si està ensenyant en l'escola una religió, pues, haurà de ser també ensenyar-se d'altres religions, perquè la societat serà molt més plural, no estic parlant d'ací 10 anys, però a lo millor d'ací 50 o 80 anys, sí, no? Que no estem encara en aquesta societat tan heterogènia com en els Estats Units en el tema de les creences, però vaja, ni arribarem mai, jo crec, a aquesta pluralitat, però vaja, anem en aquest camí també. Pues no sé si tant el factor religiós, però sí que el factor racial en este cas, o el factor de gènere, de sexual, home-dona, sembla ser que en el camp demòcrata es poden produir coses que no s'havien produït mai, és a dir, que un negre siga candidat o que una dona siga candidata. Avui mateix sembla ser que sorprenentment, pel que deien les enquestes, Hillary Clinton, ahir mateix, ho hem sabut avui a l'estat espanyol, al País Valencià, ha guanyat les eleccions en el segon estat on es feien primàries en el camp demòcrata. Interessant, no?, també tot el que s'està produint ahir i segurament amb moltes possibilitats els demòcrates de guanyar unes eleccions ara a finals d'any i que estos candidats sembla ser pràcticament segur que serà o una dona o un negre, no? És una gran notícia, jo m'alegre moltíssim, la veritat, jo encara més si fora Barack Obama. Valoraria molt si fora Hillary Clinton perquè crec que la primera personalitat del món, per dir-ho d'alguna manera, la que més capacitat té de decisió sigui una dona, és un símptoma no només per a Estats Units sinó per a tot el món, és un espill, no? Però el tema d'Obama, vaja, és encara molt més suggerent, no? Una persona que prové d'arrels africanes, com l'esperit aquell vell del Luther King, no? I a mi, la veritat, m'agradaria encara més que fora Obama. En tot cas, jo crec que siga Obama o siga Hillary Clinton, el candidat que isca pel costat demòcrata serà qui governa els Estats Units. Cal tindre en compte també que, bueno, que n'hi ha així com en el tema de l'Iraq, bueno, al principi semblava que passaven molt del tema els estadounidens, ara n'hi ha una crítica evident del tema de l'Iraq, n'hi ha algun candidat, fins i tot republicà, que ja deixa intuir que caldria retirar les tropes de l'Iraq, que allò és un nou Vietnam, per dir-ho d'alguna manera, i
I és curiós també el cinema que s'està fent en Hollywood, que és un cinema molt crític, com no n'hi havia mai. Un cinema... compromès, no? Molt compromès, molt compromès. Que vaja, jo crec que és digne de dir, igual que sempre s'ha dit que les americanades, que allò és una factoria de productes comercials. És cert que ara s'estan produint algunes pel·lícules molt crítiques en l'administració Bush, no? Un Bush que d'altra banda pues, ja està... li diuen l'ànec coix, no? Allà en el president ja quan ja li queden crec que 10 o 12 mesos ja és com una espècie de, bueno, ja vale, estàs ahí però com si no pintares res, no? I vaja, tots sabem que està esgotant els seus últims dies, ara està per l'Orient Mitjà, mirant de salvar la situació, salvant els mobles a nivell internacional... Ara voldrà fer el que va fer Clinton també els últims temps, no? Home, el que vol fer d'alguna manera és ahir, pues, després... passarà la història per alguna cosa positiva, segurament. Sí, o com a mínim per haver iniciat alguna cosa positiva, perquè vaja, el tema de l'Orient Mitjà no es resoldrà en 10 mesos, però com a mínim per haver iniciat alguna cosa, no? I és curiós que sí, que dins de la societat estadounidense hi hagi tanta participació per escollir els candidats i que, vaja... Jo crec sincerament que l'únic que d'alguna manera podria fer front a un candidat demòcrata seria Rudolf Giuliani. Parlen també de que John McCain dins de lo que cap és una persona moderada, que pot ser, bueno, podria atraure també aquella gent que se mou entre els dos camps, no? Però Rudolf Giuliani, sobretot per aquell record que hi ha seu de l'11S, no? Pues jo crec que seria l'única persona mediàticament suficient en una ciutat com aquesta de la imatge i de vaja, controlada absolutament pels mitjans de comunicació, sobretot allà que tenen accés a tot tipus de mitjans, tota la gent, per a plantar cara a Obama o a Clinton, són dos candidats molt suggerents per diverses qüestions. L'única persona que podria fer-ho segurament seria Giuliani, no? Bé, unes eleccions que seguirem amb moltíssima atenció. Sí, perquè és el nostre president, el Keyes Calles és el nostre president. En permís de Camps, eh? De Camps i de... i de Zapatero, i de Barroso. I de tots. I de Durão Barroso. No ens oblidem que també som europeus. Europeus, valencians, el que siguem, ho hem de deixar. Ho hem de deixar així. Víctor, moltes gràcies per la teua presència, com sempre. A vosaltres. I també moltes gràcies a tots vostès per la seva atenció. Els deixem amb la programació d'Info Televisió i els esperem demà a aquesta mateixa hora a l'anàlisi d'Info Televisió. Molt bona nit i fins demà.